Vinga, som-hi, viatgem pel món. Avui farem un viatge virtual fins a... Tornem al continent africà. Avui també tornem a anar fins a Egipte. Volem fins a Alexandria. Fixeu-vos la diferència. L'altre dia, la setmana passada, vam anar a Assuan i a Alexandria, mireu al mapa on està situada al mateix Egipte. Bon dia, maquíssims, com va tot? Ens anem de viatge un altre cop pel món. I aquesta vegada, que també ho hem mantingut en incògnita, tornem cap a Egipte, de la mà d'una de les usuàries que ens va demanar que anéssim a conèixer la Biblioteca d'Alexandria. Veureu, hi ha una nova biblioteca a Alexandria, però per conèixer el sentit d'aquesta biblioteca hem d'investigar l'antiga biblioteca d'Alexandria. I amb això, amb la història, s'ha perdut molt i encara no se sap ben bé per què aquesta antiga biblioteca va ser destruïda o què va passar, no?, perquè es perdés tanta informació sobre aquesta biblioteca i tot el que va representar. Tenim algunes dades de diferents historiadors, però ningú es posa d'acord amb el per què va ser destruïda o quina va ser la causa, no?, de la seva destrucció. És una història molt interessant també, és un fet històric molt important també al món i ja us deixo amb l'explicació i després tornarem perquè anirem, com sempre, a aprofundir una miqueta més amb la ciutat d'Alexandria i altres indrets de la mateixa ciutat que podem anar a visitar. Si algun dia, els visitem avui virtualment, però si algun dia voleu anar més endavant, doncs que sabeu quins llocs interessants hi ha en aquesta ciutat. Un petonet i després ens veiem. Avui visitarem la nova biblioteca d'Alexandria, però primer hem de saber que va haver-hi una antiga i la seva història. La Biblioteca Real d'Alexandria va ser a la seva època la més gran del món. Situada a la ciutat egípcia d'Alexandria, s'estima que va ser fundada a començaments del segle III abans de Crist per Ptolemeu I Soter i ampliada pel seu fill Ptolemeu II Filadelfo, arribant a albergar fins a 900.000 manuscrits. La biblioteca va ser construïda sobre la ciutat que Alejandro Magno va fundar després d'alliberar a Egipte dels perses. Segurament es va crear per ordre d'Alejandro Magno, el preceptor del qual va ser Aristòtil. El seu mestre li va inculcar la necessitat del coneixement i del saber, com a nivell superior al del simple guerrer. Tal com va dir Aristòtil, al segle IV abans de Crist, els homes instruïts són tan superiors als ignorants com els vius ho són els morts. La destinació dels imperis depèn de l'educació de la seva joventut. La seva idea va ser la de fundar una ciutat que il·lumini el saber del món sencer, en el seu afany de barrejar totes les creences religioses, el saber universal i les races. Alexandria, a 10 quilòmetres del Caire, era una ciutat cosmopolita i la segona ciutat més gran d'Egipte, on convivien a pau ciutadans de moltes nacionalitats. Era el lloc ideal per a un centre internacional de recerca. Al museu, un lloc dedicat a les especialitats de les 9 muses, era el centre de recerques pròpiament dit. La biblioteca es guiava per l'ideal de reunir una col·lecció de llibres internacional, amb obres gregues i traduccions al grec d'obres escrites originalment en altres llengües del Mediterrani, el Mitjà Orient i l'Índia. Aquest santuari acollia un petit zoològic, jardins, una gran sala per a reunions i fins i tot un laboratori. Les sales
que es van dedicar a la biblioteca van acabar sent les més importants de tota la institució, que va ser coneguda en el món intel·lectual de l'antiguitat en ser única. En realitat, es considerava l'edifici del museu com un veritable temple dedicat al saber. La biblioteca del museu constava de 10 estades dedicades a la recerca, cadascuna d'elles dedicada a una disciplina diferent. Un gran nombre de poetes i filòsofs que van arribar a ser més de 100 en els seus millors anys s'ocupaven del seu manteniment, amb una dedicació total. S'estima que a la biblioteca es van arribar a dipositar el següent nombre de llibres: 200.000 volums en l'època de Ptolemeu I, 400.000 en l'època de Ptolemeu II, 700.000 l'any 48 abans de Crist amb Juli Cèsar, 900.000 quan Marco Antonio va oferir 200.000 volums a Cleòpatra, portats de la biblioteca de Pèrgam. Cadascun d'aquests volums era un manuscrit que podia versar sobre temes diferents. Es creu que allí estaven dipositats 3 volums amb el títol d'Història del món, l'autor del qual era un sacerdot babilònic anomenat Peroso, i que el primer volum narrava des de la creació fins al diluvi, període que, segons ell, havia durat 432.000 anys. És a dir, 100 vegades més que la cronologia es cita en l'Antic Testament. Aquest número va permetre identificar l'origen del saber de Beroso, l'Índia. També se sap que allí estaven dipositades més de 100 obres del dramaturg grec Sòfocles, de les quals només han perdurat 7. Però quina va ser la causa de la seva destrucció? La causa precisa de la destrucció final de la biblioteca s'ha perdut en el temps. Els relats procedents de diverses fonts antigues es contradiuen els uns amb els altres i amb els moderns historiadors el tema continua sent polèmic. Segons algunes fonts, l'antiga biblioteca d'Alexandria mai va desaparèixer del tot. Després de l'incendi atribuït als romans, per exemple, un nombre de volums portat de la biblioteca de Pèrgam es va sumar a la d'Alexandria, com a compensació per les pèrdues. Cayo Suetonio Tranquil, en la seva biografia de Claudio, ni esmenta la destrucció de la biblioteca. Per contra, narra que l'emperador va crear un nou annex en el museu, amb sales públiques de recitació. Suetonio, per part seva, compta com Domiciano, qui hauria fundat biblioteques al llarg de l'imperi. També va enviar missions a Alexandria per corregir i copiar textos. Potser un dels relats més interessants de la seva destrucció prové dels relats dels escriptors romans. Segons diversos autors, la biblioteca d'Alexandria va ser accidentalment destruïda per Juli Cèsar durant el setge d'Alexandria en el 48 abans de Crist. Plutarc ens narra l'episodi. Una altra teoria diu que l'emperador Teodosio va ordenar la destrucció de tots els temples i monuments no cristians. Els savis pagans van ser assassinats als carrers. La biblioteca va poder haver estat destruïda pels cristians. Hi ha qui atribueix la seva destrucció a un incendi, ordinat per Juli Cèsar, però això no és més que una mera especulació. Van ser més aviat els desastres dels segles III i VII, des de la revolta de Lucio Domicio, passant per l'incendi provocat de Teòfilo d'Alexandria en el temple de Serapis, anès a la biblioteca, fins a l'expansió musulmana, els que van eclipsar l'antiga esplendor de la més gran biblioteca de l'antiguitat. Famosa a tot el món, l'antiga biblioteca d'Alexandria va ser víctima de batalles històrics que van portar a la seva desaparició i a la pèrdua d'una bona quantitat dels documents que en ella es guardaven. Avui, la nova biblioteca de la ciutat busca restituir l'esplendor de la saviesa egípcia.
A la vora del Mediterrani, més de 13 segles després que la primera fos destruïda, la nova biblioteca és el resultat de l'aportació del govern egipci, la UNESCO i molts països del món que van voler veure novament materialitzat el mític somni del coneixement universal. La UNESCO va patrocinar un concurs internacional en el qual va guanyar la signatura noruega d'arquitectes Sonoheta. El projecte de construir una nova biblioteca es va donar a conèixer l'any 1987, però les obres no es van iniciar sinó fins a mitjans de 1995. Finalment, el treball estructural es va veure conclòs a finals del 1996 i es va donar inici als acabats externs. Amb un pressupost de 230 milions de dòlars, finançat per països de tot el món, l'edifici va ser inaugurat oficialment el 17 d'octubre de 2002, en la mateixa ubicació que tenia en l'antiguitat. Ideada pels arquitectes noruecs Sonoheta, la versió nova de la mítica biblioteca va prendre la forma d'un gegantesc cilindre de ciment i cristall, de tall diagonal. Va ser construït en el dic d'Alexandria, a pocs metres de distància de l'antiga biblioteca. Inclinada 16 graus cap a la mar, va ser dissenyada de tal manera que, gràcies a la combinació de vidre i alumini, pot controlar i projectar raigs de llum cap al Mediterrani, en commemoració del faro d'Alexandria, del qual parlarem més tard. La paret exterior va ser feta amb granit d'Assuan i decorada amb baix relleus cal·ligràfics en un gran nombre de llengües diferents. Aquest edifici pot albergar 20 milions de llibres. No obstant això, actualment posseeix encara apenes al voltant de 200.000 exemplars, menys que els que es compta que en la seva col·lecció en temps d'Alejandro el Mando va arribar a tenir 700.000. Hi ha, a més, 50.000 mapes, 10.000 manuscrits, 50.000 llibres únics i 10.000 arxius multimèdia d'àudio i 50.000 visuals. 1.600 anys després, la Biblioteca d'Alexandria va tornar a obrir les seves portes. La que va ser en l'època la biblioteca més gran del món va renéixer en 2002 en la mateixa ubicació que tenia en el segle III abans de Crist. Què tal, maquíssims? Com ha anat aquest viatge tan interessant per conèixer la Biblioteca d'Alexandria? I no sé si segurament alguns sabien una miqueta, altres no tenien una idea, com jo. La veritat és que tots aquests viatges m'estan resultant superinteressants, no sé a vosaltres, i també és supermaco, no?, conèixer altres cultures i una mica d'història també, perquè tots els llocs tenen història. I bueno, això és també per nosaltres mateixos, no? Està bé, no? Saber, és del coneixement, el saber, per entendre moltes coses, no?, del que està passant ara, doncs, del moment actual. Doncs ara ja sabeu que sempre aprofundim una miqueta, en aquest cas a la ciutat d'Alexandria, i d'altres indrets d'aquesta ciutat també que podeu anar a visitar i que són interessants. Això d'una banda. D'una altra, si us en recordeu, vam començar aquest viatge, no?, anant a la primera universitat que es deia del món, que era el Karawaxin. Alguns de vosaltres em dieu que no, que era aquesta, no?, la que va ser la primera biblioteca del món, i fa molts més segles, la veritat. El que passa és que, com que aquella antiga biblioteca ja ha desaparegut, per això no se li ha donat el reconeixement. Però sí que hi ha alguns documents, no?, que confirmen que va existir i s'ha perdut amb el temps. Ara no m'enrotllo més i ja us deixo amb la continuació del viatge, i espero que em proposeu
un altre lloc, un altre indret del món per anar-hi el dijous que ve. Així que ja podeu començar a proposar i a dir llocs on us agradaria anar o que coneixeu o el que sigui, vale? I treballarem amb això. Un petonet molt fort, continueu gaudint el viatge i fins demà. Mua.